cau de valent en aquesta data en què s'ha constituït les Corts Valencianes en l'11a legislatura. Però, clar, fins que no he escoltat el discurs de la presidenta del Legislatiu Valencià, les nostres Corts restaurades, no he sabut valorar el calat de la desfeta política que pot suposar al nostre País Valencià la desfeta del Botànic 27 dies després. Però no subratllaré l'idioma majoritari en què ha estat fet ni la contundència amb què s'ha mostrat aquesta nova monja sergent amb el seu discurs, sinó amb el contingut recalcitrant que ha fet públic davant del seu líder nacional present a la llotja de convidats. Ha començat una nova legislatura. Ha començat l'11a legislatura amb un clar marcat bipartidista o, si més no, amb una evident bipolarització. Veurem com ens va a tots plegats ara que han canviat el significat de les paraules.